Hola, bon dia, soc la Mira i avui ens trobem a un pis a Celrà. Estem a la part de les habitacions. Aquí ja tindríem el primer bany, que té accés a la zona comú, cuina i menjador, que veiem que té plat de dutxa. El pis està en les condicions ideals, llest per entrar a viure. Tenim una altra habitació, aquesta seria doble, veiem que té doble obertura i podem sortir també pel menjador al balcó, i en aquesta habitació tindríem sortida directa també. És un balcó d'uns 12 metres aproximats. Si avancem trobem la resta de les habitacions, una individual, en aquest cas d'una interior. La segona, que com té una forma més quadrada és molt més amable per col·locar les coses, podríem col·locar un llit doble en aquesta habitació. Tot i així veiem que estan les tres peces, armari, escritori, estanteria, llit, una habitació molt completa. I passem a la quarta habitació, que seria l'ensuite. A part de tenir un armari amb 5 portes encastades per millor espai a l'habitació, tenim un llit doble. La finestra és fins a baix, capturant tota la llum del sol natural. A més, tenim vistes. És una zona residencial molt familiar i tenim molta tranquil·litat. A part, al seu suite tenim el bany complet, en aquest cas amb banyera. Arribem a la part comuna del pis, tenim el distribuïdor i tenim la cuina independent per un costat, que tenim l'espai d'office, finestra per ventilar, molt completa, ben equipada, amb molt de moble per magatzem. El distribuïdor també és molt ampli, podríem tenir moble de rebedor si volguéssim. I aleshores ja passem a la sala menjador, amb els dos espais ben diferenciats i amples. Veiem que el pis està molt ben dividit, el que és l'espai comú de la zona de les habitacions, i tenim l'accés directe a balcó. I fins aquí el nostre pis de Celrà. Espero que us hagi agradat i per més informació, com sempre, sisplau, contacteu amb nosaltres. Moltes gràcies i fins aviat.